Moltes gràcies a tots per vindre i per el vostre compromís amb la solidaritat en Palestina i la vostra lluita que ens acompanyeu en cada convocatòria. Ara la idea és llegir els dos manifestos, leer los dos manifiestos en castellano y valenciano. A continuación haremos un minuto de silencio por todas las víctimas de este genocidio y a continuación habrá la actuación de dos cantantes. Y para finalizar, desplegando la bandera de Palestina en la fachada del ayuntamiento. Gracias a todos y a todas. Vamos a comenzar Vamos a comenzar a leer el manifiesto en valenciano y luego lo leeremos en castellano. Gracias. Des de fa aproximadament un any i mig, estem assistint al genocidi televisat més cruel contra un poble. Les xifres d'assassinats són esgarrifoses i augmenten diàriament d'una manera aterridora. Avui estem ací en resposta a convocatòries fetes a escala estatal, atenent la crida mensual per part del BDS i RESCOP i en aquesta ocasió, a més, des de la Marxa per l'Educació en Palestina i amb una altra convocatòria internacional, en el marc de la Marxa Global a Gaza. Una marxa internacional que del 12 al 20 de juny recorre els 32 quilòmetres des del Caire fins a Rafah i que ha demanat manifestacions locals de suport per avui, 15 de juny. Aquesta marxa està sent ara mateixa reprimida amb una gran contundència per tal d'intentar bloquejar-la, amb centenars de participants detinguts i deportats. Però la solidaritat internacional no es rendeix ni es rendirà. Les accions del sionisme genocida mai no es basen en el seny. El dret internacional i en entendre els organismes internacionals que vetllen per els drets humans, sinó que, per contra, sempre són d'amenaça, agressió i prepotència, sense importar les conseqüències. Fins i tot, com aquesta setmana, bombardejant sobtadament l'Iran, encara que això signifique... Perdoneu, estic un poc nerviosa. Encara que això signifique regionalitzar perillosament la guerra, amenaçar l'estabilitat de tot l'Orient Mitjà i fins i tot la pau mundial. Tot el món, tots els governants democràtics han de posar fre a la bogeria sionista, trencant relacions amb Israel i imposant ja i amb contundència un bloqueig total, econòmic, armamentístic i cultural. Però davant del silenci còmplice de la majoria dels estats, la solidaritat internacional s'alça amb força i planta cara al gegant per obligar els nostres governs a posicionar-se d'una manera clara i contundent per la pau i la justícia internacional. Davant la negativa per part dels governs d'arrere el món d'imposar a Israel un bloqueig econòmic, com sí que es va fer per acabar l'apartheid a Sud-àfrica, la ciutadania ens hem hagut d'organitzar per denunciar empreses que donen suport al sionisme i fer una crida a no consumir els seus productes. Davant la inoperància dels governs per imposar a Israel un bloqueig d'armament i el seu trànsit pels nostres països, la gent s'ha organitzat en molts ports de la Mediterrània per bloquejar els vaixells carregats d'armes amb destinació a Israel. Davant la incapacitat dels governs per trencar el setge imposat per Israel a l'ajuda humanitària, la flotilla per la llibertat s'ha jugat la vida per dur aliments i medicaments, malgrat tots els segrestos i abusos. Són exemples que la veu de la solidaritat internacional és molt necessària i valuosa per a Palestina i per al món.
perquè és la veu que amb més força i contundència s'alça i l'única que pot obligar els governs de tot el món a posar fi a esta cruel bogeria. També han sigut i són molts valuosos els gestos solidaris de tants ajuntaments de la comarca que han signat declaracions institucionals en solidaritat amb Palestina i condemnat el genocidi. Gràcies Dénia, Ondara, Gata de Gorgos, Benissa, Pedreguer, Benigembla, Pego, Orba, Alcalalí i Xàbia. I avui concretament donem les gràcies a l'Ajuntament de Dénia per aquest gest solidari simbòlic de penjar la bandera palestina a la seva façana, en reconeixement que Palestina existeix i té dret a existir com a estat, malgrat que el sionisme genocida vulgui esborrar-la del mapa. Les nostres veus, unides en solidaritat, han de continuar clamant per la pau i els drets humans, per callar i consentir aquest genocidi, perquè callar i consentir aquest genocidi significa no sols la destrucció, l'horror i el sofriment atroç de tot el poble palestí, també a escala mundial significa tancar les portes a un planeta que, per damunt de tot, respecta els drets humans, el dret internacional i els valors democràtics. En definitiva, a escala global, no posar tots els mitjans per acabar amb aquesta barbàrie significa allunyar-nos d'un futur en pau i políticament decent. Què pensaria qualsevol persona mínimament sensata i em sent si així, a l'estat espanyol, per un atemptat d'ETA, haguérem assassinat, bombardejat i matat de fam a tot el poble basc, amb la intenció d'eliminar-los a tots i quedar-nos amb el seu territori? Si els haguérem destruït escoles, hospitals, els haguérem acarnissat amb les dones i sobretot amb els xiquets per tallar des de l'arrel el seu futur? Recordem que el 70% dels assassinats a Palestina són dones i xiquets. I si haguérem assetjat tots els bancs bascos, impedint que les organitzacions humanitàries es dugueren aigua, medicaments i aliments, segrestant i assassinant fins i tot cooperants de la ONU que intenten ajudar-los, acusant-los de ser ETA. Qui podria creure això? I si, a més, s'aprofitara per metrallar-los, quan van desesperats a buscar el poquíssim menjar que es deixen entrar. Perdó. Doncs, exactament això és el que està passant a Palestina. Per això no ha començat ara per un atemptat. Israel fa 100 anys que intenta colonitzar Palestina i ara vol acabar d'una estocada amb tot un poble. Això no és un problema d'una guerra ni un atemptat, és un problema de colonització i extermini ètnic. Parlem clarament, perquè el que ocorre a Palestina no és cap guerra, és un genocidi unilateral, amb intenció colonitzadora, perpetrat per l'exèrcit millor preparat i millor equipat del món, contra tot un poble assetjat, famolenc, malalt i indefens. Per decència i per veritat, no tornem a comparar el genocidi de Palestina amb cap guerra, perquè no és una guerra. És un genocidi unilateral contra un poble. És un genocidi condemnat per la Cort Internacional, amb el seu president Netanyahu posat en cerca i captura. Per mínima ètica i respecte als organismes internacionals que vetllen pels drets humans, no tornem a anomenar aquest genocidi com cap guerra, perquè no ho és. És un genocidi cruel i així s'ha d'anomenar. Per honestat i respecte. No és una guerra, és un genocidi. Sionisme assassí.
sionisme assassí del poble palestí. Palestina lliure! Palestina lliure! Free, free Palestine! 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 Busca a alguien ¡Del pueblo palestino! ¡Del pueblo palestino! porque fa calor. Ah, sí? Estará Ah. ¡Del quemando. pueblo palestino! Busca a alguien que coge la ¡Del pueblo palestino! ahí de abajo. Alguna mujer. Alguna. Gracias. Gracias. Bueno, ahora